Molt bon dia, benvinguts a la Rambla d'aquest dilluns 30 de setembre del 2024. Acomiadem el novè mes de l'any i ho farem parlant de futbol, repassant el que donava de si la darrera jornada i també doncs, tractant diferents temes que vagin sorgint, com sempre, perquè aquí gairebé no hi ha un guió fix. Vicenç Uberni, bon dia. Molt bon dia. Fèlix Morató, bon dia. Bon dia. Josep Maria Feliu, bon dia. Molt bon Què dia. Què tal, com anem tots? I tant. Bé, molt bé. Bé? Et faltaria. Fantàstic. Sí, sí. Els resultats no han acompanyat massa, però no, mira. Però la fe i l'il·lusió no es perd mai. doncs comencem repassant les portades, que sobretot es centren en el dia d'ahir, en el diumenge, evidentment. Tot i que hi ha més coses a comentar que potser no surten en aquestes primeres planes, però comencem amb aquest repàs. I la primera aturada que fem és en el diari Marca, que es centra en el derbi de Madrid, disputat ahir al vespre, empat a un, però que sobretot el que donarà que parlar aquests dies és aquells 10-15 minuts de suspensió, perquè els de sempre, els que l'Atlético de Madrid permet que facin el que vulguin al seu estadi, els hi donen un quarto perquè guardin les seves coses i pràcticament governen el club, doncs es van dedicar a fer el de sempre, a tirar encenedors, a insultar i a fer el cafre, perquè jo crec que anar amb un passamuntanyes a un camp de futbol no és molt normal. Así se hace. Feliciten a l'àrbit Busquets Ferrer, que no va dubtar ni un moment, va avisar, i a la segona, jugadors a vestidors, bueno, els dos equips als vestidors, i aturada de 10-15 minuts. No sé exactament. És mallorquí, crec que debut aquest any, crec. Sí. Doncs xapó per l'àrbit, perquè realment els ha de tenir ben posats per fer el que va fer ahir, i més en l'escenari que li va tocar fer-ho. Así se hace, diu el Marca. Anem amb la següent portada, la del diari AS, empate i bochorno. No canviaria ni una coma d'aquest titular. Bochorno, a més, després ho podem comentar, però l'entrenador de l'Atlético de Madrid, Simeone, i el capità pràcticament justificant que li tiressin encenedors a Courtois, que instants abans de que li llancessin aquests objectes estava escoltant Courtois muérete. Sí, sí. Bueno, en fi. Instants abans no, molt abans ja. Ja portaven una estona. Després ho comentem, seguim amb més portades. Mundo Deportivo, que també fa esment a aquest derbi, més tensió que futbol. L'Atlético va empatar el descompte, el temps afegit, en un derbi embrutat pel llançament d'objectes. I també s'entren en el nou fitxatge del Barça, perquè sí, al final fitxaran porter, Szczesny, el polonès, que estava retirat, tot i que tenia contracte amb la Juventus. Ho han hagut d'agilitzar, no tenia fitxa, per tant, pràcticament podríem dir que arriba lliure i, en principi, serà el titular, no? Si el fitxen, serà per alguna cosa. I anem amb més portades, perquè això no acaba aquí. El diari Esport es centra, no sé si dir-li fitxatge, també, Frenkie de Jong, ho veiem aquí dalt, que suposo que vol acabar amb les fake news, segons ell, que hi ha al seu voltant. No cobro 37 milions. Bé, també un dels homes que pateix aquesta guerra bruta, quan algú es vol treure algú de sobre, doncs comencen a parlar de contractes i de que no juga bé i que es lesiona. Com ja li va passar a Dembélé, doncs a De Jong també. I a l'esport que també diu empate bochornoso, en referència a tots els fets que van ocórrer en el derbi de Madrid d'ahir. I l'esportiu, que dona protagonisme doncs a Frenkie de Jong, reforç de tardor, perquè en principi avui se li donarà l'alta mèdica i ja estarà a les ordres de Hansi Flick i estarà també disponible per tornar a jugar. Un Barça també plegat de baixes, ho vam veure a Pamplona contra l'Osasuna, pràcticament un equip de juvenils. Ahir veia una portada, no sé si era el Mundo Deportiu o l'Esport, que deia flicades. Bé, bueno, no sé si dir-li flicades o és que és el que hi ha, no? Però bé. Quasi que va ser una flicada, perquè canviar tota la defensa, traient el central que tenim titular, el Martínez, i posar aquí nano el Domínguez de central, i a l'altra banda el Tort, el Fort, aquell, i em diràs tu, canvies quasi tota la defensa, i en que va per portes al davant,
treus els tres de davant, menys Lewandowski, em fots el Ferran Torres. Que bueno, deixem-ho estar. Maria, després, si un cas, ens centrem en, vale, en el Barça i comentem una mica més resultats i tot vale, plegat. Vale, vale. Si un cas el derbi també, però jo no sé què més ha de passar al voltant de l'Atlético de Madrid i el seu estadi perquè d'alguna forma s'actuï, perquè no és la primera vegada que el Frente Atlético, que sembla que a la premsa doncs, li dona alguna cosa dir aquest nom, doncs la lia. I un altre cop. Bé, portem una setmana ben embolicada amb això del públic. Eh? Setmana escalfant. Recordeu que l'Atlético de Bilbao se'n va a la Copa a fora i tira bengales, que crec que és l'acte més violent que hi ha hagut aquesta setmana. A l'Espanyol tirem un got d'aigua, li toca l'àrbit, i ara passa això al Metropolitano, no? I crec que n'hi ha hagut un altre més. Jo crec que començaran a tancar estadis, serà molt trist que passin aquestes coses, però clar, ho han de tallar d'arrel, si no, cada dia es liarà més grossa. I l'Espanyol ja sou reincidents. Bé, nosaltres vam entrar... Per el que va passar el dia del Barça. El dia del Barça, que jo crec ja... que és més greu, això que vam sortir a la gespa, tot el, que no passa el llançament d'un got d'aigua, bueno, crec que aquí... Tirar un got d'aigua i amb l'àrbit... El fútbol és que li toca, el fútbol és que li toca, i que l'apunta l'acte. Ja està. Aquí és on rebarem. Ja la multa econòmica i segurament el tancament d'un partit que arribarà aquesta setmana a la sanció. Fèlix, abans ho comentaves una mica quan les portades, Simeone i Coque justificant l'ai. És que el mal de tot és aquí, que van fer el que van tirar, perquè la primera part no va passar res. Quan estaven a l'altre, el Courtois estava a l'altre de porteria, res. Va arribar al Frente Atlético i ja va començar amb la seva victòria. Però és que encara ho remata més Simeone a la roda de premsa i Coque a les entrevistes que fan després del partit. O sigui, encara, per mi això encara és més greu, perquè assenyala una persona que ja portaven estona, el que has dit tu, Courtois Moreté, o sigui, que ja portaven estona. I encara, a més, han de tirar encenedors... Però bé, bueno, molts partits, jo he vist tothom. Sí. Tu tires un encenedor, un porter, i l'agafen i la tiren. Sí, però clar, però aquest, un... Bueno, és que va tirar un, bueno, el va treure. I, no, bueno, un sí, però... Tu, Si l'agafes i vas allà amb l'àrbit, ja tens el personal involucrat. Tu la carta que fes i tira una cosa, un porter, agafa-la i tira... Això ho feia el Puyol. No, tu has de buscar emmerdar el públic, encens el públic. No, no has d'encendre. Escolta... Tu, el primer que li van tirar, si has vist la imatge, ell el tira. Però clar, si després et tiren tres més... I una bossa, amb no sé què, i ni m'agradaria saber el que hi havia dins. Perquè millor no saber. Aquí ja sí que has de parar. Devia ser alguna taronja per anar allà. Per passar el rato allà a la porteria. Però això... Però allà és tot, és el que diu ell. Deixen entrar gent amb passamuntanya. És que no... Si vas veure, van posar la bandera perquè no es veia res del que... Per tapar que no es veiés com saltarà allà i qui ho fa i res. És una darrere l'altra, una darrere l'altra. I això s'ha d'aturar d'alguna manera, que si no, no... El club és el mateix que ho fomenta i ho promociona. Per tant, si és el propi club qui no veu el problema, això seguirà endavant. Però la Liga suposo que entrarà en acció i farà un partit de sanció, però... Ja, es reuniran aquesta setmana. No, tancaran aquella zona i ja està. A veure, que fa 10 anys van tirar un home al riu, eh? Sí. Vull dir, són els mateixos i no va passar res i allà segueixen. Vull dir, al final, no sé. No ha seguit l'estela del Barça i del Madrid, que han arreglat tots els ultrasuri i els pocs nois. Hi ha hagut clubs que se l'han jugat, els seus presidents personalment. I vosaltres també. No. I altres que no volen. Les brigades blanquiazules ja no existeixen. A la porta ho van amenaçar i tot. Sí, sí, no. Vull dir que no t'ho creguis. I ara, per exemple, el Barça va anar a jugar allà a Mònaco, perquè va treure aquella pancarta. Ah, sí. No hi ha entrades per al pròxim partit, no? No, perquè el que es queixen els aficionats blaugranes. Aquesta gent diuen que aquest públic que no entra aquí a Montjuïc i que se'n van fora, llavors fan de les seves. Bueno. I aquí hem vist que la UEFA actua ràpidament. Veurem això d'ahir, quin recorregut té. Però si un cas ens centrem més en futbol, que al final, si estem parlant tota l'estona de misèries, segurament la gent apagui la tele. Pel que fa al partit, bé, què us va semblar? Quin partit? El d'ahir. Quin d'ahir?
El Déu... El que estàvem parlant, el derbi. El derbi. Si vols, poso una cartolina. Parlant de futbol, els 15 minuts en altres ens van venir últims. Molt mal, sí. Bueno, els que no, els que vam estar parats. Ah. La gràcia de l'Atlètic de Madrid va ser això. Aquesta aturada en altres ens va perjudicar. I continuar. Allò va ser la mort del Madrid. En altres ens va perjudicar. Això es pot dir post d'allò perquè van marcar el gol i van empatar el partit, no? Jo el que va passar, quan vam fer aquest quart d'hora, vaig tancar la tele i me'n vaig anar cap a dormir. Aquí es va acabar així. No creieu que l'aturada va afectar més a l'Atlético de Madrid? No crec, eh? No, home. No crec, eh? No, perquè si... Va ser quan va atacar més després de l'Atlético de Madrid, eh? Però va ser després de l'aturada o després dels canvis d'Ancelotti? Això ja... De treure Rodrigo i Vinícius. També hi entra això. Bueno. També hi entra això. No sé. Com ho veieu? L'Atlètic de Madrid, jo, a partit, durant el partit, poca cosa va fer. O sigui, no... No era un partit com l'any passat que estaven... No va ser un partit bo. No. Allò que va ser un partit rarill, vull dir que no hi havia molt de joc. Però bueno, per mi, la parada aquella va ser... Jo sí, jo també penso igual. I clar, treure el Correa, que aquest paio sempre que surt la lia. Perquè aquest tio és punyatir, home. Que el partit del Celta... Que el burxen sempre. El guanya així, igual, eh? Sí, eh? El partit del Celta, l'Atlètic de Madrid... Sí, sí, al final. Penós durant tota la... No, que sí, que sí. I els 10 últims minuts va ser quan van apretar. O sigui, que aquí, ja dic, l'aturada per nosaltres... El que està clar que de conya us ha anat a vosaltres molt bé, perquè després de l'ensopegar dissabte, aquest empat us ha anat de... Home, és el millor que podia passar-vos. Jo crec que l'entrenador del Barça no pensava que jugaven els dos Madrids. Sí, perquè jo foto l'equip bo, guanyem, aquests dos se'ls fotran, i ara estaries a 6 o 7 punts d'avantatge. Jo no sé quin... Allò que ha dit aquell, una fricada aquesta... canviat totes les defenses, al davant. Era la setmana dels 3 partits. Era el dia que es tenia que fer alguna cosa. El que passa que no vau pensar que jugàveu al Sadar i precisament l'Osasuna a casa no havia superat cap partit. El primer gol, un centre, un remat de cap, amb quin nen el Domínguez allà. Allà si hi hagués hagut el Martínez, doncs no ho fa aquell gol, potser. Però bueno, sapiguem que vas en aquell camp, no traigues un central que va de cap. Hòstia, vaja, per mi. I després al davant et treus tots. Em fots el Torres aquell altre, un espectacle, bueno, sort encara. I encara, com estàvem 2-1, va tindre una jugada, el Torres, que es fot la jugada de la seva vida i la fot amb el porter. Era el 2-2 allò, eh? Vull dir, no creia. Sí. I encara va, un desmadre, però bueno, jo per mi, jo si hagués fet rotacions, encara les hagués fet demà, contra els suïssos. Els suïssos no en fan tant de... I ell potser que paio està... que ha ficat que potser als suïssos li va més... Vaja, no ho sé, no ho entenc. Bé, cada entrenador hi sap com fan els entrenos i deuen veure nanos que... Hòstia, pam, pam, home, tots la toquen, però bueno, no és el mateix, sempre he dit jo, foto d'un partit. Jo, Valdé, avui en dia és un lateral que et baixa i el necessites molt. Allò que no va voler és fer el rècord i empatar les victòries... com el que li va passar amb el Tato Martino, que després aquell any del Tato Martino, si us recordeu, no va guanyar res de res, ni la Lliga, ni Europa, ni res de res. I deu pensar, si em passa el mateix, encara acabaré com ell. Jo feia tantes rotacions com va fer, jo no les hagués fet. O si no, treus primer el bon equip i encara et fas el cap, bé, no ho sé. Però bueno, ell devia pensar més en el partit de demà que en el partit aquest, de l'Osasuna. Devia pensar, bueno, quan el Villarreal ens va sortir mig bé, els canvis que va fer, però em van canviar 2 o 3 només, però ahir, hòstia, va canviar 5 tios, ho va moure tot. No pots moure tota la davantera. I hem acabat, el que sempre estic parlant, defensa en línia, el segon gol, pam, pel mig entre línies, surt l'altre. El que no va aconseguir el Villarreal, ho va aconseguir l'Osasuna. I ja vam parlar la setmana passada. La setmana passada vam parlar que la defensa tan adelantada... Quan no vagis tu tots... 4 molt concentrats, allà te la fotran. Però bueno, de moment anem bé. Jo crec que el tema aquest de les rotacions a mes de setembre tampoc és una cosa que tinguis més necessària. Potser cap a meitat de temporada un equip sí que ho notarà més, però ara el que necessita el jugador és agafar ritme. I un equip que sempre ha guanyat una lliga o alguna cosa no n'ha fet gaire de canvis. Els entrenadors tots tenen el seu bloc. No, fan els 2 o 3. Pots fer un parell de canvis, però canviar tot així de cop. Jo, vaja... Em vaig fotre davant la tele, com si estem tu i jo ara aquí, mira,
Diu, jugant, bueno, un, dos, bueno, tranquil, perquè la veia vint de la pedregada, i com jo molts, va fotre, va, és igual. Però i ara sapiguem que jugàvem, que he dit abans, els dos medits, que saps que poden empatar, uau, doncs aprofito, però bueno, si ho val. Bueno, perquè l'Osasuna, perquè l'Osasuna va marcar el quart, que si no havia marcat el quart, quan feu els canvis i comenceu a marcar el segon gol, la cosa es va emocionar una mica, Jo crec que som més els aficionats que fem els comptes de dir m'ha retallat un o m'ha retallat tres o m'amplia més tres. Aquestes alçades que els propis equips. No, no, estem encara començant, com aquell que diu. Ells els comptes de la vella, però bueno, fins a la primavera no els fan. Si tu guanyes amb el resultat aquest del Madrid i et pots a 7 punts... Tu tens d'anar a guanyar el teu partit, perquè... Sembla que no, vas molt tranquil, I d'aquí 3 setmanes tens un clàssic. Això mateix. I ara tornem a anar fora. I d'aquí 4 un derbi. El derbi no em fa por. Perquè després del Madrid també... El derbi no em fa por, l'Espanyol no em fa por. No, però no, que faig una flicada, No la farà aquest ni la flicada, no? Jo has tot juvenil per jugar contra l'Espanyol. Acaba, per jugar amb l'Espanyol hem de fotre, no pateixi. Ficareu l'equip de gala. No, la gala, sí. El fet sortir amb frac i tot. Mira, per jugar amb l'Espanyol, hòstia, amb sabatetes d'aquestes de xarol i tot podem jugar amb l'Espanyol. No podem, home. Però jugar amb l'Espanyol no tindrà cap problema. Aquest any no tindrem cap problema amb l'Espanyol. On tenim primer? No, Camp del Barça. Hòstia! Bueno, a Montjuïc, que és el nostre camp, però que us l'han deixat a vosaltres. Sí, perquè... És la meva casa vostra. És això mateix. Jo sé que veu jugar 8 anys allà, Tela Marinera. 10 temporades. 10 temporades! Ja tenen les mides, ja tenen les mides. L'altre dia veia un reportatge com fotien el camp de Sarrià a terra. Me'n mirava i tot aquell camp... tot a terra, ja hi ha uns pisos i tot, els pericos d'aquí on són. Això que ve, això. Coses actuals, Coses actuals. Vicenç, anem al partit de l'Espanyol. La mateixa història cada setmana. Tres derrotes consecutives, això ara ja comença a doldre, i a més, quarts per la cua a la classificació general. Hem de començar a vigilar. Ens ve el Mallorca aquest dissabte a les 2, aquí sí que no val a badar. Hem de guanyar els 3 punts, no ens val ni un empat. I començar a sortir d'allà, perquè tot i sigui amb 7 punts i són molts equips i si sumes escales fins a la meitat de la taula, però no pots punxar més. Ahir guanya el Betis amb gol sobre la Butzina? Sí, no, Lo Celso amb un rebot, que per mi és el millor jugador d'allà dels 22 que hi havia. Porta 5 gols ja, Sí, sí, 5 jornades, 5 gols, el que l'han recuperat i el que va fer-ho esplèndidament molt bé és el nostre porter, Joan García. Para un penal, fa unes parades brutals, no paren de lavar-lo, però al final aquell rebot, sempre aquella jugadeta que acaba enfonsant i perdent els 3 punts. Tanto va cantar a la Fuente. La llàstima, perquè jo crec que ahir un punt del Benito Villamarín ens el tenien que portar sí o sí. Jo vaig veure la segona part del Villarreal, del dijous, i però l'Espanyol per mi no es mereixia perdre de la manera que va perdre. Perquè jo vaig veure jugar i no juguen malament. L'Espanyol juga molt diferent l'any passat, juga molt millor. I llàstima que el partit de dijous també perdem contra el Villarreal a casa 1-2. Ja és allò que dius, estem allà, però acabem perdent sempre. I aquí això no m'agrada. Però tots els equips tenen uns jugadors puntuals. El Villarreal té el Llofre aquell, ahir el Celso... Talenters que... Nosaltres tenim el Javi Puado, que va fer 3 gols l'altre dia, un hat-trick, aquí no el vaig destacar ni ho vaig dir-ho, però vull dir, ahir ens lesiona a l'hora del partit, amb una jugada fortuita, s'entren, li toca el genoll, i al ficar el peu a terra se li torça. I ara més falta que no el tingueu. No, sí, suposo que és una lesió lleu i el podrem tindre. Hi ha jugadors que tenen que fer el pas. Juguem a casa contra el Mallorca, ens anem a Sant Mamés, després també un altre dissabte a les 2, tots dos a les 2 de la tarda, un horari no gaire maco. A Mallorca porta una dinàmica bona ara. És la revelació d'aquest any. De moment, com un avió. És la revelació d'aquest any. I després aneu a Bilbao? Sí. Bueno, Bilbao va fent passets. Per això que hem de guanyar el Mallorca. Hem de guanyar el Mallorca perquè, tot i que a Sant Mamés se'ns dona bastant bé l'Espanyol, Sí. Bueno, veurem. Aviam, propera jornada, ara anem amb la Champions, però propera jornada, tu deies, dissabte a les 2, Espanyol-Mallorca, el Madrid juga a casa contra el Villarreal, dissabte a les 9, i el Barça a Vitoria contra l'Alavés, diumenge, a 4:45 de la tarda. Resta de partits, Leganés-València,
Getafe-Osasuna, Las Palmas-Celta, Valladolid-Rayo, Girona-Atlètic Club, Sevilla-Betis, el diumenge a 6:45, sí. I Real Societat-Atlético de Madrid, diumenge a 9:00, per tancar la jornada. Setmana que ve no hi ha partits el dilluns. I el Girona ja, també els van fotre el gol Llaguastes al final del partit, sí, final del partit. Que era ja els 3 punts, quasi com aquell que diu. I ara els hi va l'Atlètic de Bilbao diumenge? Sí. Bueno, el Girona està costant. Mica a mica. Va trampejant, però costant, ojo, eh? Vull dir, també... Ja m'agradaria sumar el que va sumar. Jo sí que dic que... Avui juga a Les Palmes, avui, sí, que un partit encara, que és el colista. Hi ha dos candidats, el que anava a dir. Hi ha dos candidats que... I el Valladolid, que cada dia em sap més greu la primera jornada quan perdem allà 1-0, quan veig que tothom està guanyant. Tothom puntua allà, eh? Oh. Aquest pràcticament tenen l'equip de l'any passat, no? Sí, Valladolid. I nosaltres l'Espanyol la primera jornada no teníem els fitxatges encara i tant de bo haguéssim jugat més tard perquè era un camp per guanyar. El Valladolid i les Palmes jo crec que seran dos que estaran a... Si no canvia la cosa. Sí, però en baixen 3. Bueno, després hi ha equips, València, València, Getafe, Sevilla... Hi ha equips que... Sí, però Getafe que semblava, ara sembla que ja va guanyant. Li costa molt. El que li costarà més també serà el València. El València. Està raro que no arrenqui, eh? Ojo, no t'entretinguis, que tot el que ha pensat després costa molt arrencar de baix. I el València no el veig jo un equip molt... No sé, fot molt de por. Però bueno, por. Ja estan bé per mi allà baix, a València. No és d'aquests equips que em fa alegria, no? A mi em va sorprendre com va guanyar amb el Girona, a casa. Aquell 2-0 amb aquests dos rebots. Va estar molt bé. Sí, exacte, sí, aquí, els dos gols... De rebot i... Aquí era un perso que el Girona tenia d'haver anat a puntuar, sí. I no va puntuar. Sembla que no, aquests punts de camp del Girona... Ja, però a vegades els jugadors has de pensar si tenen el camp amb la Champions, si tenen el camp amb aquell partit... I si hi ha Champions aquesta setmana, ja veurem... El Girona també té... Partit complicat, tot i que juga a casa, s'estrena la Champions. Amb el Feyenoord... Feyenoord. Tots són difícils, perquè aquell equip francès que semblava que no havia de fer res, ja té 3 punts, semblava la Fenicienta, però... No, jo sempre vull dir, la Champions, tothom... El xip se'ls canvien tots, i potser sí que demà nosaltres pensem que aquest serà pan comido i ens amarga la tarda. Per això Flick va voler fer els canvis. Per això va voler fer els canvis a la Lliga per no fer-los a la Champions. Perquè no ens ha pagat una segona ensopegada a la Champions, poder haver començat a tremolar, eh? Home, però jo crec que demà no ens apagarem. Tampoc s'ho esperau a Mónaco. No, a Mónaco ja em feia més... Amb la ratxa de resultats... A Mónaco es va vindre a guanyar aquí el torneig. Sí, li volíeu tornar. I més pensava això ara, digue, oita, patapam, va. Però demà sí, demà l'hem de guanyar 6 o 5. Parlant del Girona, veiem, tu mires la plantilla respecte a l'any passat, és pitjor aquesta. Li afegeixes les expectatives respecte a l'any passat. Difícil d'igualar, molt difícil d'igualar, amb pitjor plantilla i jugant cada 3 dies. I ahir ens sembla que es va lesionar un dels... Difícil, eh? Ens sembla que es va lesionar un dels... És que ja ho vam dir el dia que va classificar-se per la Champions. Vam dir, hòstia, el Girona tant no aguantarà això. No té plantilla tampoc per fer tants canvis i tantes coses. I 2 partits cada setmana de Lliga, després el Champions... Després et vindrà la Copa. Mare de Déu, mare de Déu. Jo crec que quan arribi el mercat d'hivern en fitxaran algú, segur. Ah, però ja han fitxat també, eh? Sí, no, clar, però és el que parlem. Primer, que l'any passat la van encertar molt amb el Dòvic, tot, amb els jugadors, que els hi va sortir tot molt bé. Potser ara també el City els hi cedeix algun jugador, d'aquests que no fan jugar gaire. O potser tant els hi fa, que ja tenen les seves coses allà a Manchester. Tu l'any passat tens, que no està fent malament, però tu tens l'any passat el Savinho i portes el Gil aquell, em sembla que és. Brian Gil, sí. Brian Gil. No és el mateix. Reserva del Tottenham. Ahir ja no va ser titular Brian Hill, suposo que el deu guardar per la Champions. Reserva del Tottenham versus un que ara està jugant alguns partits de titular amb el City. Al final la cosa és aquesta. Hi ha Champions aquesta setmana. El Barça contra el Young Boys, aquí a casa, no? A les 9. Demà a les 9. Sí, sí. Hi havia una cançó que deia així, Young Boys, i d'una d'aquestes... Aquesta no me l'esperava, no et veia per aquí avui. Ves per bon, ara. Cada dia és una sorpresa.
El Berni s'ha d'arreglar amb això, amb el Champions, ves. Veure com el teu veí està jugant sempre sí, a Champions i tu estàs allà, bé. Demà hi haurà aplicades o no? No crec. Bueno, no creus? Algú farà, però no crec, no crec. No, demà, demà. Si vas tindre tota Rafinha, Lavín, a la banqueta, només qui més tenim al mig del camp, no sé, jo espero que recuperi aviat un dels lesionats, hòstia. Bueno, ara torna De Jong. El De Jong, ja veurem com està. Ja però demà ell sí que ha d'anar a guanyar, perquè no... Home, jo farà la defensa normal de sempre. Una segona sopegada te'n vas avall. A la que arriba la data de 26 d'octubre, que com cada any hi ha el derbi aquest, perquè sempre és la mateixa data. Sí. Sempre és l'últim diumenge d'octubre, és el clàssic del Madrid-Barça. Sí. Diu que hi ha sorteig, però sempre és el mateix dia, quina casualitat. No. Doncs aquell dia, tranquil, que tots aquests que estan fotuts estaran tots recuperats. Tots voldran jugar aquella setmana. L'Olmo em sembla que sí, a final de mes estarà bé. Llavors és quan tornen a recaure, però, i llavors ja els poden sempre. Vols que et digui una anècdota meva que tu tens més... El dia 26, on estaràs tu? A Montserrat, de Romania. Jo també. Sí, sí. Escolta, ja podem posar no, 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 i sempre m'enganxa al sí. Madrid. Sí, sí, sempre, sempre, és aquell dia. Sempre. Perquè... És que va anar per tu. Va anar per tu. Està estipulat aquella data perquè es veu que deu anar molt bé amb el calendari que juguin aquell dia. No, no, sí, sí, però és que cada any, sí, sí, un any ja vam baixar de dalt a un cert de Monistrol a veure el partit. Ara aquesta setmana, aquest any no sé què fotrem. Però esclar, el partit d'avui vera. Però vull dir, no sé què fotrem aquest any. Però quina casualitat, que sempre ens sapegui a dalt. Aquest any ja ser les noves, poder tindrem televisió i tot. Sí, ja veurem. Sí. Movistar. Abans del clàssic i ve l'aturada de seleccions. Sí. Ah, això mateix, sí. El 12 i 13 cada... Ai, ai, cada ai, mes ai, una. Ai, eh? Cada mes una. Cada mes una. Vinga. Cada mes una, fins al novembre. Sí. O sigui que... 12 i 13 d'octubre descansarem. Fins que no jugui les seleccions... Jo no dic res, perquè passa el que passa. Segons com pot anar bé aquesta parada. I Fèlix, el dimecres juga al Madrid al camp del Lille. Del Lille, sí. Bueno. No ens podem confiar. Hem d'anar a treure els 3 punts perquè ja es veu que aquesta Champions serà d'anada i tornada. Cada partit has d'anar a treure els 3 punts. Has d'anar... Sí, sí, no. Però no hi ha volta. Falta que puguis treure'ls. No, d'anada i tornada, res, perquè de tornada no hi haurà partits de tornada. No, perquè sols... No vull dir d'anada i tornada. Ja t'he entès. I ara, amb el Bayern, se l'ha relacionat al davant de centre, no? Kane? El Kane, sí. Okay. Sí, t'ha relacionat? Se l'ha relacionat. Bueno. Estarà bé, si va bé. Si ha d'indre Can Barça... No sé si ve aquí o hem d'anar allà. Això fan perquè no vagi amb la selecció d'aquí dues setmanes. Sí. És un jugador molt bo, però que no guanya res, eh? Sí. Okay. Ara va al Bayern, com a mínim dius, guanyo la Bundesliga, doncs pues va i la guanya el Leverkusen. Sí, que no, escolta, no és el teu, eh? No, pel que sigui, aquesta setmana van empatar amb el Bayern Leverkusen. Sí, 1-1. Sí. 1-1. Sí, jugant dissabte. Sí. Bueno. I clar, el Barça ha fixat el porter. Sí. Aquí. Aquest, ja veurem. Aquest polac. Però bueno, jo de moment no tocaria. No, segons la Junta, segons li han dit amb el porter actual, li han dit que ell serà el titular, Qui? El company. Sí. No, és que va posar la condició. Els 4 gols de l'altre dia no va tindre culpa. Cap, ni un. Companys, ens quedem sense temps, són les 9. Vicenç Uberni, gràcies. Fèlix Morató, gràcies. Josep Maria Feliu, gràcies. Gràcies a tots tres. Tanquem la tertúlia d'aquest dilluns. Nosaltres tornem demà dimarts amb més Rambla. Que vagi molt bé, bona setmana.